Saludem des del camp municipal dels Arcs, en l'Alcúdia, quan ja estan els dos equips en el terreny de xoc, està la Unió Esportiva Alcúdia i el Pego Club de Futbol. Tot preparat per a que arrenqui aquesta jornada de Lliga. Leo, què tal? Així ja tenim el costat de nosaltres. A Leo Tarín. Leo, què tal? Bona esperada, Pasqualet. Pues anem a veure què dona de si este encontre corresponent a la regional preferent grup tercer entre l'Alcúdia i el Pego Club de Futbol. Bueno, l'Alcúdia és un equip que en casa està amarrant partits, està ben classificat, està fent una bona campanya. I avui té una opció per a ja certificar un poquet més el Pego, un equip que està sofrint un poquetet, bon equip, un equip fort, un equip que treballa molt, i el partit serà molt vistós perquè anem a veure un bon partit de futbol. Anem en els 11, Leo, que ve el Pego Club de Futbol a l'Alcúdia. El Pego ve en Pere en la porteria, Ferran, Fran, Àlex, Kevin, Sellers, Rico Pérez, Francesc, Borja i Morató. En el banquillo estarà Guerri, Darío, Curro, Carles i Guillem. I ho fa l'equip de Richi, la Unió Esportiva Alcúdia, Marc, Marí, Rodenas, Fuentecano, Querol, Guillem, Herbàs, Albert, Mario i Quintana. I és l'11 i en la banqueta estaran Marcos, Aitor, Gerard, Edgar i Michell. I l'àrbit, Pasqual, serà? L'àrbitre, senyor López, la torre ajudat a les bandes per Ròdenas Mendoza i per Fernández Carrasco. Bueno, anem a veure el partider com mos se dona, Pasqual. L'esperar ha canviat un poquetet, ha aparegut algo de vent, però bueno. Anem a gaudir d'un bon partit. Queda el Pego Club de Futbol, conjunt de la Marina, a la dreta de les seues imatges, eixa camiseta verda i pantaló blanc, i ho fa de roig i blanc a l'esquerra, ho fa la Unió Esportiva l'Alcúdia. Esperant a que l'àrbitre de l'encontre, el senyor López Latorre... Està esperant algo, vol ficar-se que la gent que estiga en la zona de premsa, pues que porte les corresponents samarretes que estan, que exigixen. Que estiguen uniformats per a ella, la visió que tinga, pues, no confundir. Quan més seguretat tenies, que és millor per tots. Claro que sí, hi ha un reglament que està ben marcat. En línia, ho ha vist, el fotògrafo de la casa s'ha ficat la samarreta corresponent i va començar el partit. El primer valor que toca el capità del Pego en aquest valor llarg, que un equip que ha estat en tercera divisió, el Pego. Sí, bueno, ha sigut un control de pilota, li ha pegat els braços. Com tu dius, Pasqual, sí. Un Pego en l'època bona, pues, tocant la glòria a dalt, en equipos molt potents, tercera divisió i algo més, i treballant sempre per les zones altes. Però, bueno, futbol és canviant, han viscut nosaltres la transformació del Cullera, de l'Alberic, de l'Alchemesí, del Catarroja, d'un munt d'equipos que són èpoques i són trajectòries segons qui els empare des de la directiva. Segons el que et desemparen són. Però bueno, el valor de banda que es disposa a traure ja el... Morató. Serà un saque llarg perquè han ficat a Ferran, dorsal número 4, jugador de Gandia, que passa... Bueno, ha sigut una prolongació, mare. El valor que ha anat al pal de la porteria que ha de fer Marc Torrado. Sí, ha allargat Ferran arrere, ha prolongat, una xua que tenen estudiat, suposo, perquè en un saque de banda que vaig al central allí, sí, ha prolongat i ahir ha pegat un valor en el pal, s'ha quedat adormit un poquet la defensa de l'Alcúdia i, bueno, s'haurà pogut costar el primer gol. El contra que apenas en uns minutets de xoc. Ahí está en llarg Pere para intentar que el centro delantero prolongara. Ahí un perdal és un xec al portador Ferran. Un home que té molta experiència en la preferent d'ací nostra. Sí, valor llarg. Ha d'intentar controlar el jugador de l'Alcúdia. Tota l'avantatge per a Francesc, que envia el valor fora de banda. Bueno, ahí veiem una primera... Bueno, lo que passa que jo dic sempre,
els 3 minuts primers i els 5 minuts últims són els més complicats a vegades pels partits, perquè ahir la gent o està un poquetet adormida que encara no hi s'hi concentra, i en la recta final que diu ja està el partit fet i encara no està. I ahir se produeixen tonteries que van apareguent i a vegades se compliquen perquè són gols importants. Xir del vestidor en un 0-1 en el minut 1, pues, això ja te penalitza tot el que vas a fer. I se va el que continua jugant ahir. El Pego que recupera i pressiona, però trau molt bé el valor Borja. Quintana, però allà no hi havia ningú, no? Bueno. Avui trau una alineació molt diferent. Sí, bueno, Rafa no està, eh? Rafa tampoc. Tampoc està en el que és el suplent de Pasqual. Sí, crec que acumula... Bueno, seran targetes, no, Pasqual? Sí. Ahir veiem a Sellent, jugador que passava per el Tavernes, per el Sueca, per el Gandia, un xaval, una tècnica exquisita. Oh, el... Ahí està controlant. Ahí està el capità, Fran. Fran, que obre la banda per a Morató. S'ha quedat un poquetet el dorsal número 10, Rico, esperant-la. S'ha adelantat el defensa de l'Alcúdia. Valor que serà per a... El conjunt del Cervantes. Sí. Així es diu el camp que juga aquest equip en Pego. Un camp històric de fa molts anys, allí sempre sí, el mateix. I ha anat a veure algú que altre partit d'allí, prou. Sí, primer s'entrava per un puesto i ara s'entra per l'altre. Primer s'entrava per davant que hi havia una escola que donava una plaça i ara l'entrada la tenen un poquet canviada. Bueno, ahí está el porter. Ahí ni pot arribar Mario ni Quintana tampoc. Molt bé, marca ahí el porter del Pego, Pere. I el que està fent també bona campanya és Marc Torrado en l'Alcúdia. Sí, Marc Torrado era un porter que l'any passat ja demostrava que tenia qualitat i era un xaval que està fent 100 guany, pues si aconsegueix així en la preferent, pues ser un bon porter, pues sempre té opció a la temporada següent, pues ahí està... Ahí está ese trampolí que es el Alcira, que siempre, pues si arribes ahí, pues de ahí para Camunt, siempre ha sido un equipo que ha pasado jugadores a equipos importantes, como era el Elche, como era el Llevant, Sabadell, una época dorada también. Pues banda para el Pego, de momento solo es porter 4 minutos y sense gol. Bueno, dos equipos que estan ara mirant-se, a veure, encontrant-se el Pego, més un futbol directe, no baixa pilota. Sellens és un xor elegant, que té una bona conducció de pilota, té un bon concepte del futbol, però la base fonamental és el físic. Pego, xors experimentats tots, que en el xoc aèreo pues, controlen prou aquesta parcel·la. Pues allà va aquesta falta que va posar el valor conjunt de la Marina i dalt. El valor que ha posat dins allí Francesc. Trau la defensa de l'Alcúdia. Quintana que no arriba. Posen el valor dins. Trau Ròdenas. Sí, ahí ja veiem. S'ha anticipat ahir Àlex. Sí, bueno, ja veiem que Àlex i el que és... Entre Àlex i el que és Ferran... Pues... Anem a veure ara. Una envergadura bona. Corre Mario per aquest costat. Continua Mario en el baló. Ha pitat la d'anterior. Sí. Havia així trompicat. Havia pillat un poquetet desbordat a la defensa del Pego i ahir pues, ha intentat. No tenia companyero. L'àrbitre ha estat molt bé perquè li ha pitat la primera falta i li havia tallat la segona. És un xut directe. Un xut directe, bona posició per a pegar una rosca al palo llarg. Ahir veiem que està el porter del Pego ja muntant la barrera. I anem a veure com executa este valor parat l'Alcúdia. Molt important dels valors parats ara. Va ser Mario. Un poquetet alta, rosca bé, però un poquetet alta. No baixar prop de la... No. El valor. Bueno, ha acabat una jugada, no li s'hi ve, i a treballar-ho, l'entrene que ve a preparar això altra vegada, Pasqual. No, però ell té a Rafeta i a Rafa, que en aquestes faltes les tiren molt bé. Sí. I ara però ha sigut ningú que ser Mario. Però el valor que dispara el trauria Pere. Sí, que pareix que no ho vulgui treure, està ja un poquetet el porter.
Però traurà, tranquil que traurà. Ahí trau Fran. La recupera de nou ahí el... Bueno. I ja falta. Sí. Molt, molt fi l'àrbit, eh? I està, està molt damunt de la xua, eh? Sí, molt, molt, una xua molt, molt xusteta, però bueno, l'ha vist l'home i no deixa passar, les dues faltes capitals. Ells en la primera part deixen que roden, i quan hi ha en la segona, si cal fer motors, és quan els homes sí, actuen. Jo penso que l'arbitratge està millorant un poquetet. Han canviat un poquetet les perspectives de la del col·legi d'àrbits, estan entrant la Federació Valenciana de Futbol, ha canviat presidents, ha canviat, i hi ha una sensació de que volen fer les coses millor perquè el futbol siga més espectacle i la gent es divertisca més. No hi ha que aquests arbitratges a vegades tan erronis per un equip i per l'altre. Àlex, que perd el valor, se la porta Quintana. Ara podeu veure contra, no ha recepcionat bé el valor. Ahí Mario, perquè l'acompanyava Quintana per l'altre costat i per este costat estava Herbàs. Si pareix que el control de l'Alcudia sigui un poc més, xue més en el camp del Pego, el vent favoreix algo, però el valor que tia ahí, el valor que tia a terra... Que havia estat ahí traguent el valor. Bueno, ara s'han fet mal estos dos jugadors, eh? No hi ha hagut ninguna mala intenció, ha sigut un xoc fortuït perquè no s'han vist. I crec que s'ha fet més mal el xaval del Pego, el dorsal número 7, Kevin. Ha recibit una... Han xocat entre l'esquena entre ells. Esperem que no siga res. Esperem que no siga res i què? Que pugui continuar, no? Continua el futbol. Sí, estan molt bé, els dos xocs estan compensant-se, estan ajudant-se. I estan dient que no hi ha hagut. Són molt bonico per part de dos jugadors que vagin a buscar-se i que es donen la mà, Pasqual. Això vol dir que de moment pues, hi ha una competència, però una competència noble. La esportivitat és el més gran d'este deport. D'este i de tots. Quintana que no arriba a tocar, ahí apreta Mario, Frank que posa el valer en la banda per a que rebutge Morató. Que bé ha posat ahí el peu Marí. Continua ahí. Que bé ha retallat ahí Mario, que tot dins de l'àrea es deixa el valor darrere massa, Mario. Massa coses, Pasqual, massa coses. Sí, massa. Ahí. No hi ha fora el joc, sí. Bueno, jo pense que així li han fet una falta al xor del Pego, eh? Jo pense que li han fet una falta, Pasqual. Sí. Ha deixat la llei de l'avantatge i després ha tallat un fora de xoc. Allà n'hi ha un xor de l'Alcúdia fent-se... Mario. Mario, que s'ha fet mal la primera... Una targeta per protestar al dorsal número 10, i Pasqual. Pues... Per protestar. A Borja. I la posem a Borja. Borja, que ha vist la primera targeta de l'encontre al minut 10. Se n'ha passat un poquet de l'àvia en l'àrbit i és el que passa, que a vegades les targetes se trauen per protestar algo increïble, no? Perquè si està bé per un agarró, un desborde d'una contra, però per protestar-li a l'àrbit en una xua capital, pues un error garrafal. Mario és un xuar que té qualitat i té desborde per banda. Sí, és un xor molt ràpid. I és ràpid. Ahir s'ha equivocat perquè s'ha tragat un poquetet de valor i els xuors del Pego estaven... I tenia Leo en bona posició a Quintana per un passe, no? I no sé, jugadors, míster, per què conduixen tant i fan la guerra pel seu compte quan tenen dins l'àrea, perquè el mateix valor té si dona a ell el valor i el marca un altre. Sí, bueno... En futbol, a vegades, el que fa el gol és la combinació del futbol, no? Però arribar a l'últim passe i el passe ben donat, pues, és lo que val en futbol. Claro, pareix que no ho entén així la meitat dels jugadors, no? Bueno, li he tirat el desmarque.
Bueno, pues banda que traurà Marí. Sí que toca. Vol que ha anat així ara. Ara estem nosaltres. L'esquerra, un poquet de l'esquerra meva, haverà controlat la pilota. Trau Marí des de la banda. Prolonga ahí Mario. De nou és Mario el que busca el valor. Bueno. No. Bueno, una sabata alta. Li se n'ha volgut així sent de la pilota, li ha pegat un xut i... Jo crec que l'ha agarrat molt alt el valor. Sí, li ha pegat dalt i se n'ha tallat dalt. És el valor que traurà Pere des de la seva porteria. El porter del Pego. No té pressa, està parant-se el saque, no? No sé jo, t'acostum, no? Mira on està. Està aguantant ahí un poquetet. Ai, que bé, ha parat el valor i el Kevin. Tècnicament és un xor ràpid, un xor molt finet, pocs quilos, però és ràpid en la maniobra. Quan menys quilos té, més corre, no? Està de nou Kevin. Posant el valor dins, ahí la juga Rico. Molt bé, ara. No, el Pego està fent cosetes bones. No, el Pego sempre ha sigut un equip molt dur, molt fort. I veiem que... Va començar molt bé la temporada, no sé què va passar. Va començar més que en Perí, però tercer, quart, segon... Allí en el camp de Cervantes que tu dius, Pasqual, traure-hi punts és molt difícil, però... Bueno... No ha arrencat, arrencava i després fallava un poquetet, però està ahí, no està patint. No està patint. Té un equip competitiu 100%, homes que lutgen molt, de bona envergadura, d'un futbol fàcil, no se la compliquen en res. Atenció, que ara se la prepara i el dice que se la porta... Ahí se la portava Sellet, un jugador que hi ha abans León, molta qualitat. Sí, un xor elegant, molt elegant. Molt bon futbol. Se n'ha anat de dos en una... En una elegància, de por, este jugador del Pego Club de Futbol. Està Marc Torrado per a treure de porteria. Trau llarg a Marc. Ahí la busca Mario, que no arriba, ni arriba Marcos. Mario ni Quintana. Ara sí que arriba Mario, no controla, té Mario, té Quintana a la banda, que és el que rep. La ponen per dins. Bueno. Se va l'altre que en el punt de penal, dorsal número 10, estava esperant-lo, allí estava esperant-lo. Trau l'arrere perquè estava Albert allí esperant la xua. Ja li havien tapat el passe, doncs té el carrer. Clar, i tenia menys ángulo ahí. És la banda que va posar des de... La treta del cantó. Sí, anem a veure quina xua marca, perquè normalment són palo curt, palo llarg, palo mitjà, xabolera. Ara el baix, bueno. Bueno, li ha eixit, li ha faltat, li se n'ha eixit per el tobillo dret. Bé, un remat, l'ha enganxat un poquetet mal, li ha eixit mal. Li ha pegat en la peina, però li ha pegat en la punta del... desig. Desmuntant la paraeta i altra vegada esperant la barraca. Ahí el porter que se va agarrar molt calmat, això, Pasqual, no?, de traure. Es veu que es conforma en l'empat a zero, perquè altra cosa... En la porteria a zero. Diu que en futbol diuen que la porteria a zero sempre no vas a perdre, i si d'algú fas un gol, doncs vas a guanyar. No, la porteria a zero no hi ha ningú que perga. No. Bueno, ahí pareix que la gent protesta. Ahí el jugador de l'Alcúdia. Sí. El xor del Pego ha fet una cosa ben feta. Veu que s'ha fet mal el xor de l'Alcúdia i ahir ja la tira fora perquè la tinguin. No és ninguna cosa de l'altre món, perquè l'àrbitre en si ja l'ha vist i diu, va, alça't. I ara l'Alcúdia molt bé i tornant d'això. Bueno, el porter, doncs el porter, bé. Està ben fet. Bé està. Comencen a travegar. En Pere que trau en curt, per a Fran.
El capità del Pego que obre l'altre costat on es troba... És el central Guillem, és el Ferran. Ahí està Ferran. Però cuidado que li se passa per darrere. Ui. Ahí está Mario. No. Molt, molt mollet, molt mollet, dice Xu Pasqual. Molt mollet, faltat un poquet més de... Va colpejar el balon d'ahir, falta més potència. Un poquet de puig. El salt número 7, rapidíssim, una maniobra, una habilitat bona. Bueno, no és falta, eh? No és falta. No és falta, se li dona la mà, però no. Jo crec que no. No hi ha hagut ahir, no hi ha hagut ahir res de l'altre món. El xor de l'Alcúdia ho ha reconegut i Sellers també, i l'àrbit no ha pitat ni una falta. Està Morató. Kevin, és que Kevin s'ha oferit, jo valen la banda, bueno, ara serà. Però Morató. Pasqual. Potser targeta. Poquets, però bons, eh? Sí, sí. En la grada. Sí. Apoyant el seu equip, demanant coses. Jo pensé que era una... Era una jugada de targeta, eh? Era una jugada que l'àrbit ha volgut alçar un poquetet... El braç. No volgut... Però si vés ser targeta no m'era passat. No, alçat el braç sense la targeta. Jugar a estudiar, molt bona, jugar, i té que ficar-la, molt bé. Ahí s'ha quedat... Banderí de córner sense mirar-ho. Buah. L'Alcúdia en defensa està bé. Sí, ahir el dorsal número 7 m'agrada molt. El dorsal número 7 de l'Alcúdia, un tio molt ràpid, un tio... Sí, Mario, sí. Mario, un tio que en pilota controlada en velocitat pot fer mal, perquè ahir n'hi ha envergadura, però això té un avantatge i una desavantatge. El xoc aire el poden dominar, però... El xou de menejar cintura i tirar-los a les bandes, ahí està complicat. Sí. Ahí se jugador li va soltar-li algun balonet. Està Rafa i Rafeta en vida de camp, jugadors amb molta qualitat, també. Ahí està Herbàs. Herbàs també és un jugador que té qualitat i sap estar... Ahí va. No, està pintant tot l'àrbit. Sí, l'àrbit està bé. A mi... A mi fins ara el senyor López La Torre està agradant-me-le. I damunt els dos equipos són nobles perquè qualsevol jugador que han vist que hi ha hagut una xicoteta lesió, una xicoteta interrompent el valor que s'ha quedat en algun xor tirat en el xèsped, doncs han anat i han tirat la pilota fora. Els dos equipos molt deportius. La falta que es disposa a treure Cano. Cano volen enxar Rosqueta com va a dins. Hi havia paratge. Jo penso que ahir el porter s'ha quedat clavat, que en el primer valor que li ve tan llarg deu d'eixir, i més en una envergadura que té el porter. I l'altura que té el porter. Claro, té que agarrar-la. No s'ha quedat ahir, doncs un pele més i li'l fiquen. A mi els porters que tenen talla i que es cava... Sí, i que la pilota l'ha vist volar per l'aire molts metres. És que pegar un crit i s'apartaran tots quan el veguen només així la presència que té. Atent dia Pere. Ahí, Herbàs. No ha anat al valor, s'ha girat i li ha pegat a les mans. Palo parat. Sí, és el que ha xiulat l'àrbitre. Sí, ha tret molt ràpid, la pilota no estava parada i ahí ho ha rectificat. Està el Baloquix per banda, amb Francesc que la posa dalt, allí buscat de Rico, però vols per fora de banda serà per a la Unió Esportiva del Cotillà. Sí, que pràcticament el porter no ha arribat, el porter Torrado... No ha fet ninguna parada, que li ha anat allí pegat en el palo. L'error del minut 1, minut 2, i ja està... Intenta, proposa futbol a l'Alcúdia, proposa guanyar metres també, el Pego perd molt prompte la pilota.
No, no pega. Ahí está una otra contra. Ahora no hay esperanza, calla, va a quitar, quitar, que Farero. Quitar, quitar. Gol. Y el gol de Quintana en esa jugada entre mis tres defensas. Al minut 22. Puja el primer, Pere d'Alcúdia. No, ha anul·lat la jugada. Pego zero. Ha anul·lat la jugada, Pasqual. No? Per què? Perquè ha anul·lat la jugada per falta del jugador de l'Alcúdia. Falta de Quintana, serà, pues? Falta de Quintana en la jo càrrega no última. La... Jo tampoc l'he vist, però jo m'he donat compte que l'àrbit... I fora el joc no n'hi havia. I l'àrbit, el línier, no ha corregut. No, fora això no. I l'àrbit no... El línia no ha corregut a la banda. Bueno, després de cantar el gol... L'anules, tu mateixa. Ell l'ha anul·lat i tu també. I jo l'anul·le. Pues dic, bueno, pues de moment continuem empat a zero. Sí, estava una xoc un poquet dudosa, no? Jo no he vist ninguna cosa punible. Sí, pareix que en la disputa l'àrbit ha interpretat que el delanter li fa falta. Ai, pues ja que ser molt fileo. Sí, però jo també... Jo no dic res, però ha vist que l'àrbit ha anul·lat. Jo dic que aquesta falta... Ver a pitar penal? No. No. Pues, era una jugada d'atac, si no és clar, ja que deixar-lo anar. I Kevin és un xor hàbil. Un xor hàbil. Bueno, pues... Continua l'empat a 0 en estos 23 minuts. Sí que és de veres que l'Alcúdia és l'equip que proposa futbol, proposa porteria contrària i és l'equip que està arribant amb més possibilitats. El Pego pues, ha replegat i en quan pot una contra ahir, però de moment no. Joan Kevin trau la pilota allí Fuentes. Quintana que la busca, rebutja Fran. I ara Àlex que posava el baló en la banda. Sí. Massa fort el baló d'Àlex. Pues la xua eixa que ha anul·lat l'àrbit era una xua claríssima de gol. Jo no he vist ni fora de xoc ni falta. L'àrbit estava damunt, l'ha anul·lat, ha protestat la gent. Però el xoc no podia ser perquè corria. No, perquè ha deixat des del final. Des del final. Havia deixat a Frank darrere. Bueno, por así da más emoción este empate a cero. Ahí está Fuentes que trau de primeres y el balón que va a la banda. Por lo que... Partit molt obert. Sí, el Pego de Fenet intentant construir, buscar, contrari, l'Alcúdia, jugant millor al futbol. I jo penso que el gol arribarà. Allà va Mario. La galopada de Mario que entra a l'àrea fa la centra darrere. Ara massa... Se l'ha tragat un poquetet, però la velocitat l'ha desbordat. En la cintura, en la primera, en el zigzag de cintura l'ha desbordat. Bueno, ahí una targeta pel dorsal número 6. Sí, per a... Guille. Per a Guille. Pues ya ante. Eso es burro, no es burro, luego dice cosa. Sí, ha sigut dos targetes per protestar, Pasqual. Sí, a Borja i a... A Guille. I a Guille. Però si quan protestes, l'àrbitre se'n té que tornar enrere. No, i a vegades, pues bueno... Una targeta a vegades per disputar una pilota, per fer una falta tècnica, que... Però no... Per protestar és una tonteria. Valor de... Ahir de Francesc Trau. Ahir de primer és Ferran. Valor de banda per l'Alcúdia. El saque de banda va a Quintana, ahí dins. Ahí sí. Está Quintana. Que es lo que va a tocar. Sí. Bueno. Si va a terra, pita penalti, ¿eh? Sí, yo creo que, bueno, ha deixat correr la chua, pero la chua era penalti, en principio.
Però sí que és de veres que han fallat dos boleres ahir a Bocajarro, que no... Ese balón no sé quan li peguen els xucos de l'Alcudia. Està el gol venint, però no arriba. No va acabar desborda de... El xuor de l'Alcudia anava a velocitat tremenda per ahir davant. Està el número 7. Mario. Està... Per ahir que s'ha fet mal el xuor del Pego. Esperem que no i que pugui continuar el capità Fran. A vegades una pausa, ja, això són intel·ligents, són pillos a vegades, i ja van, veus? Sí, agarrem aire, no? Paren el ritme del partit i comencen a travegar, doncs pues mira, veus? L'experiència i la picardia que a vegades en futbol, doncs, pues, no para d'acumular-se. Doncs de moment ja en 27 minuts sense gols. El municipal, després de l'Alcúdia, el camp dels Arcs. Bueno... Un error, el porter té que treure per aquesta banda perquè allà li agarra el vent i la tira més fora. Té que buscar tribuna de vestidors, que n'hi ha dos. Bueno. Ahí Mario i Frank, ahí. Però la... El cos de Frank ha fet que Mario no passava la recuperació. Perd molt pront de la pilota el Pego. El Pego no té la pilota ni dos xuaes. Serà la Maria i ara. Però què podrà dir per a Quintana? Quintana que arriba. No té que buscar un córner i és prou. Xira't i pega-li a d'ell i ja està. Si no, acabarà perdent-la. Bueno. És tocar un live i treure un córner i ja està. S'han equivocat, el xor de l'Alcúdia. Era quan d'arriba pegues una puntadeta sobre la cama d'ell i ja està. I busques el córner. La falta que ha sigut a favor del conjunt del Codià. Ahí va. El valor llarg buscant Tarrico. El valor que se l'emporta. Ahí per dins volia posar-la a Quintana. Albert. I ara serà anat el... I està Kevin, que li torna el baló a Sallent. El baló que acaba perdent-se fora de banda serà el baló per al Pego Club de Futbol. Robert Morató, del lateral. Recupera... De nou des de la banda, el conjunt del Codià. Trau ahí Ferran a la banda. Ha recuperat ahí Quintana que se'n va, prepara el centre Quintana. Quintana que centra. Xor de cara, ahí está. Bueno, no. El que va de cara a León també li pega bé. Bueno, però ahir no... Ahir havia que baixar el cos i ficar una rosqueta que no... Un xut de potència no podia anar bé. Està no. Bé, està l'Alcúdia buscant porteria contrària, està proposant gol. Sí. Però no li arriba. De moment ja però el Pego no passa del mig camp, eh? Pego està ahí, defensant-se bé, i tinguem problemes per a parar els atacs de Quintana i de, sobretot de Mario, que és un xor que desborda molt bé. Ahí está Morató traient. Se ve així de darrere. Fuentes i enviat el baló fora de banda. Sí, ahir han guanyat ara metros. Pareix que vagin així un poquet del calaixó, que estaven així ficats, el Pego. I anem a veure un saque llarg. També xuren a xuar ja, perquè van a buscar el dorsal número 4, a Ferran. Este jugador en el xoc aéreo és potent per la envergadura que té i perquè controla el centre del camp. Ahí veiem. No han buscat a d'ell. Ahí el bo ara de Quintana era bo si hagués sigut així. Ahí està el capità de l'Alcúdia, Ròdenas. Tota l'avantatge per Àlex. Anem a veure Àlex què fa.
ara s'equivoca ara. Ha fet un fallo el xor del Pego increïble, ha deixat botar la pilota tres vegades. Sabem què tenia allí fer-li... No deu de deixar-la botar ni la primera. Sí, l'aire allí... Sí, deixant-la anar ara. Deixant-la la pilota. Serà tota la pilota allí a Herbàs. Se resisteix el gol, Pasqual. Sí. Està l'Alcúdia apretant el Pego, complicant-li la vida i en defensa, tirant ahí velocitat, però no arriba a aquesta culminació que és el gol. No li arriba, de moment, en aquests 32 minuts que portem de partit. Falta per a la Unió Esportiva, l'Alcúdia. El dins, busquen a Quintana ahí, no arriba. No arriba Kevin tampoc, i valor serà per a l'Alcúdia. Està Maria per treure des de la banda. Ròdenes ahí, que ens complica la vida. Allà la busca Quintana. Saque de banda fora del Pego. Sí, serà Francesc el lateral el que posi el valor a rodar. I està el... No té la pilota al Pego, Xens, eh? No la té, no la xua. És traure la pilota, és un frontó, trau la pilota, la té, la perd. I no entra en xoc Sellent, ahí està. Però ara hi ha una altra ocasió per a l'Alcúdia. Bueno, ara sí que és, hi ha que cantar el gol, que sí que ha pujat el marcador. Obra de Quintana al minut 33, en aquesta jugada per banda. La centrada, i ahí estava Quintana en la canya preparada per a posar el primer del partit al marcador. Bueno, ha sigut una pilota, una xoa molt ben trençada, una xoa que han fet ahí una doble paret i ha arribat el valor a Quintana, i Quintana és un home que té gol, i ahí pues, no ha fallat. Ja n'havia tingut 2-3, però el gol tenia que arribar, i ha sigut en este moment el que ja ha foradat la porteria del Pego l'Alcúdia. Per el jugador Quintana, un delantero centro que passa per les files del Tavernes. Molt bon futbolista. Pues ara és el que ha obert el marcador. Pues bueno, tengo que marcar dos gols per a donar-li un. Ahí no sé si ara el Pego proposarà tirar un metro més avant o buscar el contrari, perquè el gol ha arribat. Està el valor que juga el conjunt de la Marina. Pues ja falta. Bueno, una falta al bord de l'àrea, Pasqual. Anem a veure estiraors, no? Estiraors del Pego. Sellés era un dels bons tiraors, no sé, va dir-li alguna cosa, bueno, va veure àvia. No, va veure àvia. És un bon jugador, eh? Sí, és un xaval que sempre ha tratat bé la pilota, ha fet bon futbol. I tots els entrenadors que l'han tingut l'han volgut perquè és un xaval molt honrat. Sí. Passar per el Sueca, passar per el, ja t'ho he dit, el Tavernes, el Gandia, i passar per el juvenil de Lliga Nacional en el Tavernes, també. I crec que juga també l'Olímpic de Xàtiva, eh? No sé, només sona a mi l'Olímpic de Xàtiva, Celles. Pues està... Els equipos de Ximonguí sempre la porta darrere. Ahí està, pues va ser... Bueno, el capità Fran. Sí, és un xut de potència, segons el que jo veig. Ahí no hi ha rosca ni hi ha res, és una pega seca, ja està. Molt bé, ara... La parada de... Marc Torrado. De Marc Torrado. Una balona molt bona, ben ficadeta ahí al palo, baix. I ahí Marc està molt bé. Li pega el lateral esquerre, Francesc, no li pega Fran. Sí, sí. Molt ben parat per part de Marc Torrado.
És banda que va traure el pego. Ahí. Ara pot eixir a la contra. Se posa el bloc a Quintana. D'ahí li té que tirar Quintana. Està Quintana. No l'ha vist, Quintana. Estava Mario Soles. No, no l'ha vist, no ha alçat el cap Quintana. El porter estava fora de l'àrea. Sí, i Mario sí, a Soles. No ha alçat el cap Quintana. Si arriba a alçar el cap, tenia dues solucions. O intentar fer el gol o buscar companyero. Ahí està el... El valor del l'Alcúdia que posa a dins. Ahí està Herbàs. Herbàs, que no sé què té que fer, l'Alcúdia. Herbàs té que tirar, si va dins. Sí, ahí hi ha hagut un error per part del xor del Pego i l'Alcúdia pues, ha vist en una pilota pràcticament que no se l'esperava i no ha decidit bé. El valor que serà des de la banda per l'Alcúdia. Està posant-lo dins, trauma Àlex, ahí el capità Ròdenas. El Mario, que bé serà a Mario, continua Mario, Mario que... Bueno. Continua encara el valor per a l'Alcúdia, Herbàs que posa al centre, i se'n va el pego, el valor d'ahir, vol jugar... És l'Alcúdia el que pressiona l'eixida del baló. Ahí està molt junt el delanter del Pego. Ahí va el baló del Kevin que treu ràpid. Dins ahí Ròdenas. No pot tallar Ròdenas el baló. Continua Kevin. Kevin que tira i té que intervindre Marc Torrado, una vegada més. Sí, Kevin és un dels millors xors que porta el Pego i davant, un xor elèctric, ràpid. Ara no s'ho ha pensat, tenia opció de buscar banda dreta o banda esquerra, però ha pegat un xut i... Pareix que l'aire s'ha emportat el valor, eh? S'ha envenenat el xut i Marc està molt atent i se l'ha llevat de damunt. Marc està... És un xaval que té molta missió de joc. Este porter recent acabat de juvenil. Falta un poquetet d'altura, Pasqual. Sí. Un poquetet més de... Però bueno, és un xaval jove. Ahí està. Trau la defensa. Kevin que no arriba, baló per la banda. Està Pere. Pere que posa el baló buscant ahí. Tota l'avantatge per a Ròdenas. Recupera ahí Francesc. Té Kevin el baló. Kevin és el jugador que desborda. Té jove jugador del Pego. Està dient-li... Ahí, Richie a Mario, que ha que eixir. Baló des de la banda per al Pego Club de Futbol. Deixa Fran que siga Morató el que traga des de la banda. Ahí, posa... El cap ahí, Guillem, i el baló va a la banda. Bueno, es que xava ara... Bueno, jo no vi res, Pasqual. Guillem, d'un cop... Trau Ròdenas. Massa teatro, massa queixar-se, xillar. No sé jo, si l'haurà rosar o algo. Això no aporta res al futbol. Intentar enganyar l'àrbit, intentar enganyar. Això no és... Això és una mala costum. I els dos segons corren perquè no s'ha fet mal. Està clar. El que li fa mal és que d'ahir no dos segons. Es queda dos minuts ahir i després té que xillar. I no xilla tampoc.
Si li havien trencat un dit al peu. Saquejars, aprofiten sí. L'envergadura de Ferran per a prolongar i s'aixugar. S'ha quedat curta. Bueno, l'ha guanyat, però no ha agarrat porteria, eh? Ara s'ha equivocat també Torrado. Sí, perquè... Això és en una mà. No de bote pronto, el dorsal número 10, Rico, pues li ha guanyat, no, li s'ha escapat, perquè ja no quedava, ja no tenia porteria ahí. Però això és una xua de perill, ara, del pego. En el saque de banda de Ferran prolongant para que rematara el dorsal número 10, Rico. Per ahí el gol pego. Hi ha falta del jugador Alcudià. Ahí està a punt de perdre. Ahí està Mario apretat per a Quintana. Quintana i Mario són els que porten el perill a la porteria de Pérez, que ve a portar el balon dins. I s'ha quedat curt. La jugada era bona. El valor de Guillem, continua el Guillem. Té que jugar bé al futbol l'Alcúdia, que pot. Ahir un toc, una més, i a la primera una més. Ahir. I ahir estava... És que pot fer-ho. Però... Sí, l'aire li dona encara més avantatge a la pilota. Li s'ha escapat, però bé. Ha intentat jugar-la l'Alcúdia i li simula l'últim passe, però el partit el té controlat. No arriba el pego en perill. Pareix ser que ara... Està intentant jugar-la per les laterals, però després vindrà un baló llarg, perquè no enganxen. Veuràs com al final... A punt d'estar de donar-li un susto a Mario, a Pere. Si no ho ensallen, no pot així, veus, Pasqual? Tanta maniobra, a la primera li pegues un baló al punt de penal i ja s'acaba ja la xuga. No fa falta que facin tantes coses rares. Perquè si el costa un gol ara a punt d'arribar al descans, el deixa molt tocat. Sí. Baló per la banda, per a ell, l'Alcúdia que tancarà en la posició del baló. Hi ha minut 44, a un minut d'acabar la primera part, més el descompte. Sí. I acabarà, si no passa res, l'Alcúdia en eixa victòria. 10-0, gol que marcava Quintana, minut 33 d'esta mateixa primera part. Tercera la banda per a... que traga per a aquest costat Francesc. Francesc de nou. Toca en curt. Ahí pressiona Herbàs. Pego vol intentar controlar. I no... Bueno, li he fet una falta claríssima, el xuor de l'Alcúdia. Pues t'has complit, jo crec que serà un minutet més per les interrupcions que n'hi ha hagut a lo llarg d'esta primera part. Nada, un minutet, dos minutets ja està, Pasqual. Ahir la falta que li han fet al dorsal número 15, Pere. No, el número 15, Cairol. Cairol, sí. Esa pilota que fica-li a dalt perquè Quintana busqui alguna cosa. I la segona línia que entra ràpid. A pesar de que el xoc aéreo, ell controla molt bé el pego. Bueno, ara està. Porta. Va bé, ara. Ahí, Pere. Trau Pere en eixa potència. No comprenc per què deixa botar eixa pilota a l'Alcúdia. No. No comprenc jo per què això no se treballa. I el míster no ho rectifica, no se pot deixar botar la pilota dos vegades quan ve de 40 metres. La mateixa li ha botat ara a Fran, recupera ahí Morató i en este moment acaba la primera part de ese solitari gol de Quintana. Una primera part que jo crec que ha sigut millor el... Sí, una primera part que l'Alcúdia ha proposat futbol, ha intentat buscar porteria contrària, ha anul·lat un gol i el segon l'han fet molt bo. I l'Alcúdia jo penso que no està patint, està controlant el partit i el pego, esta segon part tindrà que menejar fitxa o intentar buscar alguna cosa. Doncs ara nosaltres anem a fer una xicoteta pausa
I en tornar, escoltem el que ocorre ja en la segona part, sí, al Municipal d'Esports dels Arcs a l'Alcúdia. De moment, Alcúdia 1, Pego 0. Saludem des del camp municipal del Xarx a l'Alcúdia. Quan està tot a punt per a que arrenqui aquesta segona part, si algú s'ha incorporat tard, diré que guanya l'Alcúdia per 1-0, el gol de Quintana. Pues primers, balons ja en esta primera part, primers segons. I a veure, Leo, què és el que ocorre en esta segona part? Bueno, jo penso que l'Alcúdia seguirà treballant i seguirà buscant aquesta comoditat que li donarà, si aconseguís la victòria, pues una classificació fenomenal. 37 punts i 3 serien 40. Davant té un Javea que està junt, 47, però bueno, l'objectiu de l'Alcúdia era fer una bona temporada i està fent-la. Si avui arranca i deixa els punteig en casa, pues fenomenal, fenomenal, sí. Fenomenal el treball de l'Alcúdia. Mantindrà-se sisè lloc en la classificació, que estar de sis primers ja és per. Sí, i un equip molt ajustat, molt humilde, molt de casa, molt de i molt de treball, no? Sí, bueno, aquests equips per aconseguir aquests objectius d'estar còmodos tenen que treballar dur i tenen que entregar-se. Ahir l'equip, pues, jo l'he vist, el dia del Tavernes va estar molt bé i aconseguir una victòria molt important. I avui el Pego també és un os dur, però de moment està guanyant-lo 1-0 i anem a veure la segon part que ofereix el Pego. 7 punts és la diferència d'un equip i l'altre. Pego en el lloc de número 10, dècim classificat, en 30 punts per al conjunt visitant. Sí, també està còmode, però no està fent una bona temporada el Pego. S'esperava un poquet més. Té jugadors importants. Pràcticament, després que té, la meitat em va fer quan té la primera arrencada de temporada. Sí. Ahí està Kevin. Kevin que la posa dins, a les mans. Bueno, a fer-ho difícil i ha fet un error en el passe. De Marc Torredó. Treu la pilota recta i la fica recta quan podia obrir el punt de penal i intentar buscar una altra jugada. Pues de moment sense canvis per part de ningú dels equips. L'Alcúdia té a Marcos en la banqueta, a Aitor, a Gerard, a Edgar i a... Sí, Aitor, un jugador que passa per el Benigànim, un equip plegat de gent jove, i bueno, i pareixia que no li agrada el projecte i s'ha quedat així l'Alcúdia. Però bueno, este xaval, o sigui, entra ja en els plans de Richie. Quan Isfer el Pego en el seu lateral en francès... Si volen jugar la terra a la pilota no sabem, Pasqual. Ahir no hi ha enganxe, l'únic jugador que té qualitat per fer això és el xor del Pego. Sellent. Sellent. El de més, pues, molt, molt justet. La velocitat també de Kevin. I molt poc més. Està un baló ben ficat ahí. El Joan de l'Alcúdia, Herbàs. Herbàs que juga per a Quintana. L'autor del gol, que no xiula, recupera ahí. De nou l'Alcúdia. No es pot perdre. Si recuperes el baló no pots perdre enseguida. Ahí Francesc per al lateral, continua el lateral Francesc. Ahí l'inix al tall. El jugador de l'Alcúdia, Fuentes, i el baló va a la banda. Sí, un poquetet arrastrat pel vent. Primer córner d'esta segon part, Pasqual. Hi ha potència en el xoc aèrio. Els dos centrals s'incorporen, dorsal número 4, dorsal número 5... Fran i Ferran, dos homes d'envergadura, a intentar, pues, este córner, a veure si el volen fer bo. Pues ahí va el... a treure des del cantó, primer córner d'esta segona part. Ara molt sí bé, que... molt bé, molt bé, Torrado, ara. Ara ja has vist el susto de la primera part i ara així té força. Trau ahí Ròdenas, el capi, que és a Mario.
No ha controlat l'últim passe, la tenia bona perquè... L'acompanyava ahir molt bé Quintana. Quintana s'havia incorporat, però el control no ha sigut bo i ahir el xor del Pego pues, li ha llevat una possible xua. Ahí està. Se vol esperar el Pego. I ja ara... Ahí per part de Kevin... Sí, un dels xuors més desbordants, el xuor de poc de pes i una habilitat tremenda. Sí, però ahir, a part, reforça un poc la banda, es deixa caure aquella banda, Guillem, per ajudar. El que va per a Francesc. Francesc que alça el cap, la posa dins, a les mans sí. De Torrado, en dos temps. Bueno, ara... no ha intentat, també. Sí que és no. De veres que... Que ahir veiem a Kevin que està interessant-se per el que li puc passar a Marc. Ha sigut una trompica sense ninguna mala picardia. No, no, però ja tenia el baló en les mans. Sí, l'àrbitre no interpreta res, l'àrbitre el té ahir davant i Kevin està interessant-se per Marc. Pareix que ha sigut un xicot de colp i res de res. Vale, pues ja està. El baló per a Marc Torrado. I l'ex de la Xera. I que va posar... Jo crec que no hi ha que posar el baló tan alt, perquè si bufa el vent... Claro, li el més para. Al baix, menys recorregut té. Li el para molt, sí que és de veres, Pasqual. Una pilota així pegada de dalt per acabar i perquè enrasara més, seria millor. Baló que serà la banda eix, el baló llarg i buscant allí a Mario. Mario, que és el jugador més veloç que té el conjunt alcudià. On estava jugant Rico, per Rico el baló. El baló que anava destinat a Mario. Banda per a el Pego. De moment no està passant per ningun perill la porteria de Marc Torrado? No, perquè el partit és una continuació de la primera part. L'Alcúdia controlant el mig del camp. A veure que ara sí que hi ha targeta. Si és pel dorsal número... 10. 10 no. 10 no. Anem a veure què gira. És pel lateral. Suposa que serà pel dorsal número 3. Per a Cano. Si no ho veiem ara ja el controlarem. Sí. Ja el veurem, però... que he vist targeta, segur. Jo crec que és per a Canon. I mirarem el... el dorsal, però jo diria que és Canon. No, Canon... Bueno. Ja està clar, és per al dorsal número 12, per a Maria, Leo. Per a Maria, val. Pues torna a intervindre Torrado en esta ocasió. I Francesc, el Pego hi ha dos corres, és el segon. Sí, el Pego també ha pegat una sabata bona, la primera part una altra d'aquestes llargues. Ara el vent ahir bufa un poquet més i veiem que n'hi ha una aglomeració de xocs ahir. En un moment ahir n'hi ha un munt de xocs, el porter molt bé ahir. Bé ha estat ahir Marc Torrado. Bueno, así cada uno rema para lo la seva película. Rema para lo seu. El balón que talla el Pego que ahora va a decir. Ahí estaba Sellén. York de més calidad. Está Morató que trau, posa el balón en l'altre costat. Ahí está Marín, té que dar cuidado que té tarjeta. Bueno, la tenia millor xua així. Jo a vegades me fas creus d'aquest xor, Pasqual, que fan un canvi a l'altre pal, 40 metres, quan tenen una xua més fàcil. És que colpejar molt el baló i tindre molta precisió per a però, tant de recorregut que fa el baló. A vegades n'hi ha una xua mala, una regular i una bona. Hi ha que buscar sempre la bona, que buscant la bona t'aixirà una vega regular. Bueno, ahí però está. Si busques la mala, bueno, ja saps el que te va aixir. Li costarà recuperar el baló a l'Alcúdia.
No ha arribat a Llerbàs. Sellens ha ficat un baló molt bonic ara. Ahí a velocitat, hi ha un canvi de ritme. Està apretant del Pego, Pasqual? Tercer corner. Serenat davant del Pego, ha pegat un pas endavant i està buscant la porteria contrària. El podia li falta ara, ahir, que li posen dos balons a Quintana o a Mario, ahir. Sí, a lo millor ja el que li fa falta és algun canvi ja, perquè és xiu, jo he vist algun que està ja... o que té cansat, ja que sí, me n'eixar banquillo, mister. Si està cansat, doncs pues, té la banqueta allí plena, que ja pot elegir a uno i posar-lo. I aprofitar més la velocitat, Leo, sí, de Mario, no? Sí, Mario... És un home que té un recorregut molt gran. Té una cosa molt bona, per a futbol, és el canvi de ritme i la velocitat. Pues, va fora de banda, ja que trau la d'ell, la trau Quintana, en Josetet, el valor que li pega. La bolera era bona, La bolera... No pot pitar. La bolera era bona, Pasqual, Sí, però li pita a manos i té les manos pegades a... Té les mans pegades al cos. Dorsal número 7, Kevin. Ojo, perquè és el jugador que està portant més perill. I és el jugador que... Pensa que estarà en 40, 50 quilos o per ahí, no, Pasqual? Sí, se va que vola, també. Sí, una cintura de goma i va una velocitat tremenda. Ha demostrat que té qualitat el jugador este. Morató. Sí. Una esquerra... De Franc. Sí, va tirar directe, una esquerra... Està francès, jo crec que serà francès. Sí, el dorsal número 22. Pues pareix que va Morató a posar la pedalta de la barrera. Que té un gol pues molt bonic. Ahí està. El empat per a El Pego. Ha ficat un gol. Morató. Ha ficat un gol molt bonic, ha pegat una rosca i la posada no podia arribar al porter. I ha arribat ahir perfectament. Ha canviat el partit ja, Pasqual, perquè estava apretant i esta bona jugada l'ho parat d'una falta un poquet dudosa, pues, el dorsal 22, una rosca d'esquerra fenomenal, pues, ha ficat el partit empatat, Pasqual. Pareix que van els canvis ja, està el míster local, dos canvis preparats. Pareix que siga uno siga Gerard López i l'altre pareix que siga Edgar, no sé jo. Pues anem a veure què és el que canvia ara, perquè ara per a l'Alcúdia ja és un altre partit. I encara falten 30 i mig minutets. Au... De primeres, l'Alcúdia. Havia sigut un poquet dormit el conjunt de la Ribera. Ha sigut després de tres corners, Pasqual? Ha sigut després de tres corners. El tiro va ahí. Oh, per mi la falta de... Que ha xiulat, manos, no xiulat falta, sinó xiulat manos. Sí, bueno, però... Per a mi no existia. No existia, però el xut ha sigut impressionant. Ah, sí, el gol ha sigut molt bo. I ha sigut d'una distància bona, agarrat tota l'esquadra del porter, no ha pogut arribar Torrado. I la xiulat ha sigut molt bona. Ahí està ja el primer canvi preparat, Gerard... Gerard López, primer... Esta xua és una claríssima falta que no ha volgut veure l'àrbit. Pues espere que això escalmi un poquet. Ahí toca Kevin i al tall tota la... Ahí Sellent està ficant ja la seva, imposant el seu ritme. Tocant bé, xuant molt bé a futbol. On darrere espera que siga Fran... El que posa el valor rassejat dins de l'àrea. Bueno, la pilota era... La pilota era dalt. Primer canvi. Algú va donar algun recal. Bueno, ha sigut el... Una targeta al banquillo, Pasqual. Pareix que és un preparador físic.
perquè el porter no. L'entrenador no ha dit res, ha sigut un tècnic de la, del banquillo. En Richie no és un home que... Bueno, serà se retira del dorsal número 6, Àlex, no, Àlex no. Guillem, té raó. I entra Gerard. Entra Gerard López. Extrem esquerra estrendeta. És on el vull a ficar. A veure, pues busca a veure que Gerard López, que serà anat dalt. Primer valo que toca Gerard López. A veure, porta una targeta a les mans. Sí, la targeta la porta la mà, Pasqual. Sí. És el dorsal número 15, es pareix que sigui el 15. Anem a veure, pues, pel dorsal número 15 és... Pere. Bueno, pues el canvi i la targeta que li anotem a Pérez, el jugador del Pego Club de Futbol. Anem a veure si s'ha falta, pues la col·loca igual que l'ha col·locat antes el jugador del Pego. Anem a veure... Mira el partit, tens el d'allà. Mira el partit, però què tens que fer? Això és el que tira aquesta. Oh, que va les mans de Pere. Molt, molt mollet. El gol que trau ja Pere. Fent aquest llançament llarg. Ahir el col de cap del capità Ròdenas. Recupera ahir Sellent. De nou Sellent. Punt de pedra, però que bé l'havia rodat el valor que hi ha el jugador de l'Alcúdia, però l'Alcúdia no té cap de referent ara i dalt. Bé, així Ròdenas de la seva zona. Obret el valor per a Gerard, que volia tornar-li el valor a... S'ha equivocat ahir. Sí. Ese valor no pot passar per davant de Tastillos. Està jugant ara el Pego un poquet millor. Sí. Però allà va Kevin. Velocitat. Kevin que li posa el turbo. Mare. I el valor que acaba en l'esmart. Ha portat dos valors per la ratlla, si l'arriba a obrir un poquetet estava. Ha arribat a donar-li les mans al porter, ara. Però venia molt justetet. Sí, venia forçat, venia ja gasolina, quedava poca ja. Marc Torrado que treu en el peu. No arriba el valor a Gerard. Ahí mitja que l'Alcúdia tallar, ara sí. El que està ahí, Albert. Albert Andarrís per a Herbàs. Quintana que posa el baló a la banda, però allí no arriba a seguir a curtet. Encara recupera el baló. I és el Pego el que hi ha en el control. Sí, està ja t'he dit jo que el xor número 18, Sellens, és un home que està entrant molt en xoc, estan buscant-lo. També té claridad d'idees, toca bé la pilota i ahir Kivin també està fent una entre línies, està complicant-li la vida a la defensa de l'Alcudi ara. Valor que serà per a el conjunt d'Alcudià. Ahí està. Está ahí, estaba ara. Sí. S'ha fet en el centre del camp el Pego ara. Està un poquetet ajudat per el vent, però el centre del camp és del Pego ara, perquè arriba millor, ha perdut la pilota ara l'Alcúdia, no té clar les coses i veiem que arranca millor el Pego. Valor que li va a Mario. Sí. Continua Mario, la posa per dins Mario.
Bueno. Llàstima de Joan, perquè no s'han entès ahir. Mario no ha fet una paret a buscar companyero i l'han tornat. Ell no ha continuat a jugar. Devia haver continuat a jugar. La jugada ja que apurat al final. S'ha quedat Mario parat i no s'ha comprès en el delanter centró. Si Mario continua a la jugada, es queda sol davant del porter. Fora de xoc, perquè aixia des de darrere. Aixia des de darrere. Lo que traurà Ròdenas, pues deixa Ròdenas sí. Que siga Marc. Ahí Marc té una esquerra bona, mira-la. Ahí està. Fenomenal. Escata ahí a Quintana. No arriba el balón Quintana. Verà Quintana. Canvia a l'altre. Està bé així, Pasqual. Sí. No, és balón. Però l'Alcúdia, allà està Quintana. Quintana que se'n va, Quintana. Quilis. Bueno, jo pense que té raó l'àrbit, Pasqual. S'ha fet un autopassi Quintana i no ha arribat. Aquí l'ha cobert. L'últim a tocar és Quintana. Quintana se fa un autopassi. Hi ve la moto que va per allà, aquella. No arriba Kevin, baló per a l'Alcúdia, hi ha 65 minuts de partit, 1. Partit més obert ara, està segon part. Està segon part de l'Alcúdia, ha desaparegut un poquetet, el centre del camp no canalitza el xoc, el Pego en un baló parat ha fet l'empat i pareix que estiga controlant més el centre del camp, ara el Pego. Ha tocat allà ara, perd el baló i mig del camp, l'Alcúdia, i ahí estava Borja. Bueno, la xua era bona, però venia molt forçat ara el delanter centro. Torrado, que es disposa a treure. El Marc ahí trau, ha tocat ahí Gerard López. Cano. Joan Tara, pai parante, se valor, se llent. La falta de se llent. Sí, bueno, l'han rotllat. Sí, és falta. Sí, és falta claríssima. Ahí està Gerard, no arriba Gerard. Franklin la passa. Sí, els dos centrals s'han coordinat bé i, sí. I al final, bueno, saque de porteria, baló llarg, la gent amunt del Pego no vol xugar-la, vol col·locar-la dalt. Més futbol directe. Això també s'ha de donar compte de l'Alcúdia. Ara anaven dos jugadors. Ha agarrat una pàjara a l'Alcúdia ara, no està... No està acertant ni una l'Alcúdia ara. Anem a veure si arriba Mario. Pegat una carrera, no ha arribat, eh? Però s'ha pegat una carrera al xoc de l'Alcúdia. Ha pegat una carrera i ha anat a buscar-la. Sí, sí. Pressionen el fora de banda. Ahí está Ròdenas. Molt bé. Ahí está, un poquetet ahí, s'ha vist el camp. Està pressionant ara. Se queda. Se queda. I ara el porter en avall i contra. I va la targeta. Vora la targeta Sellens. Sí, no val la pena. S'ha jugat, no valia la pena Sellens ahir. L'ha vist un poquet lento i se n'ha anat. Però ja està ara, per a treure ja el valor, ja ha xiulat la falta, la targeta corresponent
i trau Fuentes per a l'Alcúdia, per al seu capità, per a Ròdenas. Ahí està. Ròdenas per a Herbàs. Gerard. Gerard que obri per a Cano. Cano té Mario, Caro. Un gol de puta mare, eh? I el gol de Cano que puja al marcador al minut 69. Tots esperant que arribara el baló a Mario, però ha sigut Cano, el lateral esquerre de l'Alcúdia, el que posa el segon gol al marcador. Sí, una gran xua, Pasqual, i un bon xut. Li ha un no molta rosca, però una potència tremenda i ha aconseguit un gol bonico. En una isla xua que ha fet ara l'Alcúdia, s'ha encontrat en aquest gol que li va donar tranquil·litat en esta recta final. Pues Cano capgira el marcador al minut 69, sí, al Municipal d'Esports dels Arcs. Quan tots esperen que anem a posar-li el baló a Mario Peguet a la banda, diu, no, vaig a tirar jo a veure si arriba a la porteria. I us veus que ha arribat. Ha posat el baló on no arribava el porter del Pego Pérez. I ha fet una jugada molt bona perquè el tir ha sigut directe, no ha agarrat una paràbola, però el gol ha sigut molt bonico. Sí, un gol molt bonico, ahí està Quintana aguantant. Rebutja ahí Ferran, tota l'avantatge per a Marc Torrado. Bueno, ara és un altre partit per al Pego, no? Sí, bueno, està xillant. I era quan millor estava jugant el Pego, eh? Sí, estava jugant. Estava jugant molt bé el Pego i ahir... Està Kevin ahí, que està per tot el cap, per córrer tot el cap. Sí, molt bon jugador. Pues Ferran serà el que traurà. Està Ferran. Ferran que la posa Kevin ahí, pegadet a la banda. Continua Kevin, Kevin que fa la centrada a l'altre costat. Allí la buscava el jugador Rico. Però voló acabar perdent-se per fora de banda. Prepara ja un altre canvi. El Pego. Ahí Francesc posa el balodís, tota l'avantatge per a Marc. Prepara'm el dorsal. Número 21. Número 21, Carles. Carles. Està preparat Carles. També prepara un altre canvi l'Alcúdia amb el dorsal. Número 10, Aitor. No li ha arribat a... Sí, la xota ha sigut bona ara per part d'Edgar. Continua Mario, Mario que se amaga, Mario que... Quin valor li ha posat Mario. Ahí va. Mario que la pesca travolta, tira Mario, Mario que vol entrar i Mario que rebutja en la defensa. Bueno, va queixant-se i va. I va, i va. Colza que li ha pegat, li han pegat una sabata. Una colza no pot, però ahí dos xuaes les ha aconseguit. I ara que hi ha rebentat. La targeta que li han ensenyat ara a Fuentes, jugador de l'Alcúdia Pérez. I van els dos entrenadors a mereixar el banc. Central de... Sí, retira el dorsal número 15 i entra el número 21. És Carles i el 15 que trau del camp és Pere. Xor que tenia una targeta. Pues Pérez per Carles i anem a veure l'Alcúdia perquè està preparat Aitor amb el dorsal número 17 i se'n va el mateix Mario.
Se va Mario y Traitor. Todos los sales han portado Mario. Bueno, pues ya está el Mario ha reventado y está esta recta final, pues no le quedaba gasolina y no, parece que el último gol también la ha dejado. Y Edgar un chor de Gerard. Edgar. Ahí está él. Ahora se llança bien que va dins de l'àrea. Que havia estat ahí ara. La targeta per a Herbàs, dorsal número 8 de l'Alcúdia, va augmentat del cupo les targetes. Sí, ja són quatre les targetes que té anotades l'Alcúdia, estan en targeta Maria, Fuentes, Guille i Herbàs. Ahí està el valor que va posar en el área francés. Y ve la defensa, la Alcúdia la treve. Así estem refugiant a dos Pascual, però allí baix, on està la pilota ara i l'àrea, el vent ara bufa un poquetet fort, eh? Ahí és el corre que va... La pilota la clavarà dins de la posició. Sí, dins de l'àrea, de banda, ira mà, ira. Allí trau Quintana, que està treballant molt, Quintana. Pues si li agarra la targeta... Ahí está Gerard! Era el valor buscar... De primeres a la banda dreta i ja estava. Estava, corria pel mig Quintana, sí. Per este costat corria Aitor. Sí, tenia companyero. Era la primera a ficar-la dins i ja estava. Buscar el companyero. Sin embargo, en velocitat l'ha guanyat el xor del Peco, li doblava la carrera. El xiquet s'ha pegat una carrera per res. Bueno, pues... L'Alcúdia, ahí està Gerard López. Valor que serà per el Peco... Recupera Herbàs, Gerard. Gerard li posa el baló a Quintana. I estava esperant-la ja ahir. Estava esperant l'Aitor i ara. Pegat també a la ratlla. Ha volgut fer-li un pontet quan tenia Chua, eh? Chua era bona, però ha volgut lluir-se un poquetet Kevin i li així mal. Ahir una contra de l'Alcúdia. Ja està replegant-se-li. El Pego, però és Herbàs el que continua en el control del baló. Continua Herbàs. El tir de Aitor, que va a les mans de Pere. De Edgar. Hi ha que pegar-li més forta a la pilota. Bueno, ahí s'ha fet mal segell. Pega't una colça, un canvi per part del Pego. Pues està preparat Darío. Se'n va el dorsal número... Al terreny de Jard. Se'n va el dorsal número 12 del Pego. Sí. I ara... Membres del Cotif que saluden. Desbots. Bueno, pues el... Ja s'ha fet el canvi, ha entrat Darío al terreny de joc. No ha pogut ahir... Arribar. Ahir l'ha deixat Edgar passar perquè el vent soplava, tirava a favor i la pilota a baló parat ara no té pressa per part de l'Alcúdia. Té una victòria de moment que li deixa la tranquil·litat per començar a no tindre pressa, això de futbol. I veiem ahir les maniobres d'ara, els dos laterals, i al final el porter diu paga dalt. I el baló llarg a buscar el delantero centro. El baló llarg que acaba perdent-se per fora de banda. Sí.
Serán a Borja y entrata Darío en el Pego Club de Fútbol. Sí, buscando una reacción, a ver qué pasa, a ver sí. Si el equipo reacciona y se va en algo positivo, pero está muy bien plantado el Alcudia. Alcudia, el aire ahora el perjudica un poquetet. Ahí ya que trae el balón de primeres, no a esperarse Gerard, el balón que arriba. Ahí. Gerard se ha quedado ahí un poquetet. Sí. Pues ahora ya falta. En la eixida del balón, pero el conjunt del Alcudia. Ara veurem si l'Alcudia, poquet a poquet, pot controlar el partit, no tindre pressa, intentar parar-lo i arribar al 45 en esta victòria d'un 2-1 que li donaria una classificació extraordinària. Ja el portaria pues, de 37 punts a 40. Daria 7 del Xàbia. Sí, bueno, el Xàbia l'equip apareix de Roberto Granero. Està un poquet massa lluny ja. Sí. No, però l'Alcudia quedar-se el... Sí, bueno, la classificació de l'Alcudia és una boníssima classificació per a l'equip que té, un equip xinxove que treballa molt, que l'objectiu era mantenir la categoria i pràcticament ja ho han aconseguit. El que posen dins... Tot el que vinga ara, a més, pues mira, benvingut siga. Bueno, que serà per a... El Pego, allí está, esperando el balón Rico. Por si el Alcudia se expulsa ahí, bueno, esa... Ahí Kiven. Kiven, el jugador, muy determinante. Ha sigut el jugador determinant, que... Determinante, no, molt viu, molt viu, ha corregut sí, per tot el camp. Sí, i ara el jugador que té qualitat, eh? Li ha faltat, pues, el Xetica, que li no donarà ningú, s'ha cansat de córrer i de fer coses. Sí, també Mario, que ja no està en el tren de joc, també ha treballat moltíssim. Destacant el que li sembla ara valor, Joan Kevin. Sí, ha volgut fer un ponte, bonico, però, bueno. Joan Tai Gerard, se l'emporta amb velocitat, Aitor. Ahí està. Aitor que entra dins de l'àrea, Aitor que no tira. Recupera Cano. Estava Gerard. I el gol de... De Cano. Ara per que li vagin fer falta a Gerard. I molt bé ahí... No veia. Jugador que està a terra és Gerard López. Sí, ahir pareix que se vaig a fer mal, Pasqual. Bueno, ara el Pego la primera part estava molt bé, però ara... Per calçar-se Gerard, no ha parat el joc, està el públic molt increspat. Ha canviat. En l'àrbitre de l'encontre, senyor López Latorre. S'ha acabat la primera part, han estat molt bé donant-se ells els passes i deixant-se les pilotes que aixien fora a tornar-les, però ara... Ara en esta recta final, ahí n'hi ha un canvi perquè si s'agarra la ingle, un tiró no pot continuar. Pues el número 10 tindrà que eixir del terreny de xoc. És francès i està preparat el número 20, Curro. Eres un fantasma! A la sombra! Està deixant el jugador en terra. Pues ahí va el Curro. Curro va entrar al terreny de joc i a veure qui se'n va. Sí, és el jugador que és. Fa mal la ingle. Pues li tindria que ensenyar. Ah,
no es por llevar la camisa dins del camp. Bueno, yo creo que este jugador está equivocándose. Está caliente el short del Pego, pero lo que digo el reglamento es que no te puedes llevar la camisa. No li trae la tarjeta porque no ha volgut. Toda la gente estaba protestando, digue-li. Mientras no isca del camp, está en el camp. Y claro. El camp es lleva la camisa. Ahí está Aitor. Aitor que es para. Aitor que posa el balón al otro costat. Ahí Gerard, jugador que té molta qualitat. Aitor que está así a sol. Ya que tirará gol. Si no tires, estaba este. Ya que tirará gol. Chiqueta, sí. Esperando el balón. Ja que tira la gol ahí, un poc de temps de fer el tir. El gol que va... Ayer vas. El gol que recupera ahí Albert. En esa lluita que tenían ahí Ferran y Aitor. Recta final Pascual ya, ¿eh? Sí. Y el Pego patint un poquetet ahí, veiem que apareixen escalambres ya. Y es que si tenía cuatro tarjetas y volvía a la quinta el jugador del Pego, francés. Ahí pero es que si el árbitro entén que espera eso, no le enseñan a la groga, le enseñan a la roja y le serían dos partidets. Bueno, es una de las tonterías que a vegades fan els jugadors de fútbol. Saps dir el terreny de xoc, saps que es tarjeta... No n'hi ha altra. Saps que es tarjeta si te ves la camisa i el jugador este, bueno, ho hauré pogut fer... 3 metros més fora del camp, ja ho. El que tenia que fer l'àrbitre, en el moment se la lleva, li ensenya la tarjeta groga. I si protesta, pues li ensenya la roja i ja ho, ja... L'àrbitre ha sigut massa bo en esta jugada, la deixa córrer i diu, vés-te'n, no me compliques la vida. Durant ara, el Pego posa el valor llarg, ahí dalt buscant Tarrico. Rico que se l'emporta, no xibla res, l'àrbitre continua ahí. Carles en el baló. Kevin, per a mi, un dels millors jugadors del... Ha sigut molt bo. Del Pego, ese dorsal número 7. Sí, entre línies està jugant molt bé, tècnicament molt ràpid, però de moment el resultat a favor de l'Alcúdia. Treballat el partit, sofrit, peleat... La primera part molt noble. Ahí va Herbàs. Té Albert, ahí no va morir Albert. Bueno, haver tornat el passe, la xua estava feta. Tornant el passe, la xua estava feta. Ni ha tirat a gol ni ha passat la pilota bé. Haver pogut ser la culminació, però el 3-1 ja el deixa el partit sentenciat. En el punt de penal tenia 3 jugadors esperant que arribés a valor. Estava Quintana, estava Gerard i estava Aitor esperant... Per calçar el cap, buscar companyero i ja està. Per calçar el cap i el traguera arrere, no recta la porteria. I partit sentenciat ja, 88. Això és una jugada de gol. Trau allí el capità Fran. No li deixeu la falta que li ha fet a Cano. El autor del segon gol de l'Alcúdia. Allà va... Anem a veure... Bueno, una xua també increïble, perquè la xua té que anar al punt de penal. Des de la ratlla, la xua no pot anar on ha anat. Així han fet dues vegades la mateixa xua. Si el valor té que anar al punt de penal. El corre al minut... Que és on pilla el porter desplaçat totalment. Està tapant primer palo.
Un dia 89 de partit a un minutet dels 90. No sé si l'entrenador de l'Alcúdia ahir està al dorsal número 10. Pareix que siga... el 14. És Edgar Martí el que està... 14, ahí, sí, Martí. 14, un defensa central. A veure central. Si fa este canvi i s'acaba el partit. Una targeta. Crec que és per Ferran. Per dorsal número 4. Pues per a Ferran, anticolor del... Dorsal número 4. Del... Déu pego, pues es troba el corre a favor de l'Alcúdia. Pues este es el gol que li dona. Ha marcat el dorsal número 4. Ha marcat Fuentes el tercer gol de l'Alcúdia al minut 90. Sí, este partit està sentenciat ara. Ahir ha defès molt mal el Pego, una pilota que s'ha quedat solta, i ahir el xor de l'Alcúdia de pues baix d'espalós ha aconseguit pues que la victòria se quede en casa. Dorsal número 4 aconseguit ahir, un remat fluix, però certero. Pues partit felicitat per a la Unió Esportiva Alcúdia ja, minut 90. És en aquest moment quan ha marcat ahí el central Fuentes. Se'n va Rafa Herbàs. I va entrar Edgar Martí, el jugador del Sirà. Dos canvis, ha fet. Sí. Ahí, buscant ja i apuntalar la defensa en estos 3 o 4 minuts que va descontar. Sí, m'ha agradat a mi una cosa molt important, que els dos jugadors que han entrat saben que van a tindre 3 minuts, 4, però han entrat en alegria, no li han protestat a l'entrenador i és lo bonico del futbol a vegades, que siguin companyeros i a vegades veus aquests canvis que eixen en una mala llet tremenda i això és molt vergonyós. Dos canvis fets en la recta final de l'Alcúdia per a donar-li tranquil·litat i per a buscar a veure si confirma ja el resultat. El valor que se'n rodenes. No té que tindre pressa l'Alcúdia ara, té que jugar tranquil·litat, buscar companyero ja. S'ha jugat, no? El cap de Ferran. Kevin, la juga Kevin Peguet a la banda. A l'altre costat, allà no hi havia ningú. L'Alcúdia ara té que ajuntar-se les línies, tocar, no tindre pressa, arribar al minut 90 i tants, que pita... Però no, el partit el té guanyat, té que jugar tranquil. 3-1 que té al minut 92 ja de partit. Ajuntar-se un poquetet i fer ahir un rondonet i no tindre pressa. Si se complica, un valor llarg ja està. Però no anar res de la pilota ni... Ja està. Pues en estos moments s'acaba l'encontre en el resultat de l'Alcúdia 3 en Pego 0. Pego 1. El 1-0 venia al minut 33 i era Quintana. El 1-1 per a Morató. Al minut 55, al 69 era Cano, que posava el 2-1 al marcador, i el 3-1 definitiu al minut 90, obra del central Fuertes. I l'Alcúdia en 37 punts que arribava al partit i se'n va en 40. Una classificació fenomenal, un partit molt ben jugat, perquè va ser un partit similar al que jugava en Tavernes, va treballar, va aconseguir la victòria i això li dona pues, una tranquil·litat per a aquesta recta final de la Lliga. Pues felicitar l'Alcúdia per aquests 40 punts i per aquest sext lloc en la classificació. En esta jornada 25, Leo, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a tu, Pasqualet, gràcies. I nosaltres posarem el punt i final
des de la ciutat esportiva de l'Alcúdia, ciutat del Cotí. Gràcies per la seva atenció i fins una altra.